periodista turc exiliat a Alemanya que recentment va visitar Jordi Cuixart a la presó de Lledoners i en va publicar un article al setmanari Insight. Posem en aquest migdia els prejutjats abans que comencés aquest procés. Carles Puigdemont lamenta la vulneració de drets a Espanya i també ha denunciat que la justícia espanyola hagi tractat aquestes acusacions de rebel·lió i sedició d'una manera totalment oposada a la que ho han fet tribunal.